Crec que bàsicament és generant espais on els processos creatius es viuen de forma col·lectiva. És a dir, que l'escriptura, si posem d'exemple el meu cas, no sigui exclusivament una activitat individual, sinó que sigui un punt de trobada, no? És a dir, una activitat comunitària on la gent no només comparteix el que fa, no només comparteix el que escriu, sinó que també dialoga amb les persones que els acompanyen, no? Tot establint dinàmiques que posen en valor l'escolta i l'empatia, no? Llavors, crec que d'aquesta manera la creació es transforma en un pont molt poderós per poder crear vincles. I crec que en tot aquest procés hi ha un terreny molt interessant que és el del joc, no? Crec que el joc funciona com un catalitzador molt fort de vincles, és a dir, que no només fa que la creació sigui molt més lliure i molt més experimental, sinó que alhora crec que ajuda a les persones a obrir-se i a connectar-se amb els altres d'una forma molt més orgànica i natural. Bé, doncs, aquesta seria la meva resposta. Llavors, la meva pregunta per la pròxima persona artista és si poguessis triar davant de qui t'agradaria tocar i què interpretaries.